Són imatges gravades a l'Albufera. Han descobert una anguila gegant que sembla el monstre del llac Ness. Realitat o ficció? De seguida ho veuran fins ara mateix. I ara miren el que va ocórrer fa uns dies a l'Albufera. És una anguila gegant i 6.000 persones asseguren haver-la vist, això sí, en la plataforma YouTube d'internet. Els vídeos del monstre de l'Albufera s'han convertit en els més populars del moment. Realitat o ficció? Precisament sobre això vol que reflexionem el seu autor, un videocreador valencià. El llac Ness es queda curt quan parlem de la troballa que s'ha fet a l'Albufera. La càmera innocent d'estos veïns ha sigut reveladora. És una anguila gegant i no ha sigut l'única visió. Al port de Catarroja també l'han gravada. Esta turista ha sigut l'última en veure-la i el seu gosset la primera víctima coneguda. Fa anys uns pescadors capturaren un exemplar paregut i ara els més pràctics calculen que el nou espècimen donaria per a convidar a all i pebre a tot el palmar. Més de 6.000 persones ja han vist el monstre, això sí, en internet, perquè com es poden imaginar tot és una ficció nascuda al si de les noves tecnologies. L'autor vol que reflexionem sobre la facilitat amb què un producte trucat amb l'ordinador, amb l'apariència de vídeo casolà, pot fer-se passar per real en la xarxa. Un risc per a la informació i per als espectadors. Este cranc gegant, presumptament gravat a la platja del Perelló, és un altre exemple. I no patisquen, si algun dia la ficció esdevé realitat, alguns ja s'han encarregat d'inventar l'heroïna que vindrà per a protegir-nos.